vaig caure amb elles una miqueta per casualitat, no? Estudiant Aurora Bertrana, que és una escriptora catalana de Girona, que té aquesta característica, no? Que neix abans de la Guerra Civil, ella sí que escriu una miqueta abans de la Guerra Civil, té una vida molt... viatja molt i fa uns llibres fantàstics també de viatges i això, i pensant en ella i mirant cartes que estaven a la Universitat de Girona, vaig pensar, i a València no n'hi havia cap, no? Així. I vaig començar a buscar i sí que n'hi havia, jo no les coneixia, però sí que n'hi havia, no? I res, vaig començar a estirar de fils i va aparèixer aquesta cosa, no? Les dones fortes és una paràfrasi d'una novel·la de Maria Benito, no? De la dona forta. I en aquest sentit, si volem més o menys generacional, no? No és una generació perquè tenen edats diferents, però bé, Carmen Sánchez Cotillas entra de ple, clar, en aquest grup d'escriptores que no són un grup estilístic ni res per l'estil, cadascuna té el seu estil i les seues maneres d'escriure i els seus temes i això. O sigui, per una qüestió objectiva, diguem-ne, si fem aquests límits, entra. Després, naturalment, entra com a sent dona en temps molt complicats per a les dones, com era la dictadura franquista, doncs aposta per seguir la seva vocació, i la seva vocació era la d'escriure, i la d'escriure en valencià. I en aquest espai de llibertat íntim, no? Perquè ja ho diu en moltes ocasions, ni no ella, molts escriptors i moltes escriptores de l'època sabien que escrivien quasi per a ells i algun amic de confiança, perquè doncs és una dona forta perquè manté la seva vocació, manté la seva llibertat creativa i ho fa en valencià, és a dir, amb tot en contra. Per tant, sí, es pot considerar una dona forta.